Primera oportunitat del partit amb aquest xut de Nando a boca de Canó que Pujol va poder desviar corna. Els dos equips van fer un joc poc precís durant el primer temps. Tot i així, en el minut 36, el Palamós va aconseguir avançar-se en el marcador. Passada magistral de Vilches a Jordi Martínez, que aconsegueix superar Emili per dalt. Just al començament de la segona part, Nano va fer el gol de l'empat del Castelló. Aquest gol va descentrar els palamosins i al cap de pocs minuts el Castelló capgirava el marcador. Campos ja va fer prou refusant el xut inicial de Nano i Castillejo, que estava sol, marca ple el gol que donaria la sisena victòria del Castelló fora de casa. Els visitants podrien haver ampliat el marcador amb aquell llançament creuat de Nano que Pujol va treure sobre la mateixa línia de gol. Per la seva banda, el Palamós podria haver empatat el partit amb aquest servei de corna de Jordi Condom. Remata des de la frontal i Rodri envia al fons de la xarxa. El gol no va arribar a pujar al marcador, ja que Rodri estava en fora de joc. L'última ocasió del partit la va tenir Vilchez, amb aquest servei de falta directa que Emili va poder desviar corna. Abans del final, l'àrbitre va expulsar per protestar Melero, que juntament amb Rodri i Coromina es perdran el pròxim compromís dels empordanesos. Figueres va sumar els 3 punts.